Què significa Erasmus per a un professor? Jo ho tinc molt clar. És una oportunitat única de seguir-se formant a nivell internacional i conèixer la realitat educativa i professional més enllà de les nostres fronteres. El passat abril vaig tenir la fantàstica oportunitat de realitzar un Erasmus de lloc shadowing a les regions d'Hamburg i Hannover per conèixer en profunditat més sobre l'aplicació del sistema dual als centres educatius i les empreses del sector de la logística i el comerç internacional. Vam tenir l'oportunitat de conèixer el port de mercaderies d'Hamburg i altres importants empreses del sector logístic com DHL o Mega Hubs. També vam poder parlar amb representants de la Cambra de Comerç i amb responsables i professorat de diversos centres educatius. Una experiència enriquidora que en realitzar-se de manera grupal amb professorat i responsables de diverses institucions catalanes ens va permetre, a més, intercanviar també coneixements i opinions amb els nostres companys. Gràcies a aquest Erasmus vaig poder ampliar i millorar la meva visió professional per poder créixer com a docent d'FP, així com tenir una visió crítico-constructiva del sistema dual. Gràcies, Erasmus, perquè tu mai em falles.